Caixa diversitat de la matèria. Aquí trobarem material manipulatiu com legos i maquetes i també activitats per al nostre alumnat. Com es presenta la matèria? La podem classificar en substàncies pures i mescles. Dins de les substàncies pures tenim els elements o substàncies simples i els compostos. Trobarem maquetes d'àtoms, en la qual hem representat el nucli d'àtoms d'hidrogen, d'urani, coure, liti, etc. De color roig els protons i de color verd els neutrons. També en l'enllaç que teniu baix del vídeo trobareu els materials i taules periòdiques per a imprimir en format de lona o simplement en A3 o A4. Per explicar què és un element, podem utilitzar els legos. Un element estaria format per un mateix tipus de legos o molts legos units. També tenim exemples, podem buscar alumini, paper d'alumini de casa, coure de casa i muntar com una petita exposició. Els compostos. Els compostos estan formats per la combinació de diferents elements. Ho podem representar mitjançant legos. És una forma molt simple i intuïtiva per a que el nostre alumnat entenga què és un compost. En la nostra vida quotidiana tenim compostos com l'aigua, la sal, el bicarbonat. També podem muntar una petita exposició amb aquests compostos. En les mescles podem diferenciar entre mescles heterogènies, que es veuen a simple vista, o homogènies. Les heterogènies són diferents compostos que a simple vista els podem diferenciar. En canvi, les homogènies tenen un tamany inferior a 0,001 micròmetres i a simple vista no els podem diferenciar. Aquesta muntanyeta de legos ens pot servir per a que el nostre alumnat entenga que a simple vista no podem diferenciar les mescles homogènies. Per a les mescles homogènies disposem d'unes taules en la que, a mode de joc, el nostre alumnat podrà classificar respecte del solut i del dissolvent. I el mateix per a les mescles heterogènies, de tamany de partícula més gran a les homogènies, anomenades, en aquest cas, els col·loides. Com sempre, disposem en la part de baix d'aquest vídeo dels materials per a poder imprimir. Caixa diversitat de la matèria.